Com esteu? Desitjo que esteu molt bé i en aquest espai estarem tu i jo explicant-te coses i compartint l'estona. Doncs en aquesta setmana m'han passat moltíssimes coses. Fins i tot ahir una senyora gran, de 90 anys, la vam trobar pel camí de la Serra de Noet. I pobreta meva, s'havia desorientat. I va ser tota una odissea per trobar on vivia i ens van ajudar els Mossos i els serveis sanitaris. I des d'aquí, des de Berga, que va passar això ahir a la tarda, doncs un agraïment molt gran per tota la gent que es va mobilitzar per tornar aquesta senyora a on estava. Doncs, i també he de dir que tenim uns amics que viuen a Massalcoreig i van tenir una aventura que va ser bastant forta. I és que aquests 5 pagesos van agafar els seus tractors i es van aventurar a anar a la gran manifestació que es feia a Barcelona, a la capital. Però clar, a sobre del tractor. Imagineu-vos portar aquest tractor fins a la capital i després tornar. Doncs aquesta epopeia la tenim de primera mà d'uns amics i hem fet, li hem demanat al senyor Jaume Vinyes, que té uns 48 anys, a prop de la meva edat, doncs que ens ajudi a... Bueno, que podem parlar sobre el tema. I parlarem amb ell. Us sembla bé? A veure, Jaume, hola, com estàs? Desitjo que estigueu molt bé i volia demanar-te, fer-te unes quantes preguntes sobre l'aventura que heu fet. Vosaltres viviu a Massalcoreig i vau agafar 5 persones d'allà, un esquadron, per anar fins a aquesta aventura a manifestar-vos i a demanar les vostres necessitats. Vale. Doncs necessito saber com van ser les sensacions que vau sentir de fer aquest pas tan gran, de tenir aquest valor de fer això. Quines sensacions vau tenir d'aquesta creuada? El que fa la sensació que tenim, la sensació que tenim és molt bona. Molt bona en algun sentit i en algun altre sentit no tan bona. És molt bona en un sentit que s'ha aconseguit que milers de tractors vagin a Barcelona. Ja s'havia anat a Barcelona, però coses petites, poca gent, pocs tractors, però milers de tractors anessin a Barcelona, ha sigut un èxit històric, ha sigut un èxit històric. Hem de pensar que totes les carreteres de la red de carreteres de Catalunya, sigui autovies, autopistes, moltes estan prohibides a la circulació dels tractors. I aquest dia, totes, no aquest dia, els dies següents, totes s'han obert lliurement a la circulació de tractors. Això no s'havia fet mai ningú, ni per voltes ciclistes, ni per res, de res, de res. S'havia donat permís i s'havia tallat, donat permís per a tallar una autovia com és l'A2 i l'AP2, l'autopista P2, que ve des de Madrid. Ara, la sensació és molt bona, per quin sentit? Perquè un grup que es diu Plataforma 6F, aquesta gent, han aconseguit això, vale? I han tingut unes reivindicacions que els han portat a la Generalitat i els han portat al Parlament. Això és un orgull i contents. Una mica de que tenim una mica d'enfado és que ja que ho fèiem un grup de pagesos units, que ens hem ajuntat, ens hem unit tots els altres pagesos, que no se fiquessin els sindicats entremig. Perquè els sindicats que tenim estan pagats pel govern. I clar, no ens hem de defensar nosaltres com no ens hem de defensar nosaltres si el que realment són... El que els paguen són els altres, el que s'han de menjar són els altres. Al cap i a la fi el que defensen doncs, és el govern. Val? I ens ha sabut molt greu això, molt. Tant que a la Diagonal estaven 1.000 tractors o 1.200 tractors i quan se va veure que del Palau de la Generalitat sortia
Los de la plataforma, pues tothom contents, perquè havia anat a parlar amb el president Aragonès, tothom contents, però detrás van sortir los representants, los corresponents representants del JAC, ASAGE, Unió de Pagesos, la gent va començar sinvergüences, marxeu, vosaltres aquí no hi feu res, no us hi volem, no sé què. Llavors, un representant de la plataforma este, que estos nois són els que ho han aconseguit al cap de la festa plataforma, van sortir i van dir, ells estan aquí per firmar, perquè per firmar res legal, cap acord ni res, pues ha de ser a través de sindicats. Llavors la gent va començar a insultar els de la plataforma, perquè s'han sentit enganyats. I van començar a dir que sou uns venuts, que no sou més que uns altres sindicalistes, que no sé què, que no sé quantos. I aquells nois se van emprenyar i van dir, pues bueno, ara estem aquí, qui vulgui quedar és que es quedi, qui vulgui fotre el camp, que fotre el camp. I molta gent emprenyada va agafar els tractors i va marxar. I a la Diagonal estaven 1.000 tractors i vam quedar 170 tractors, 160 o 170 tractors. De 1.000 hi vam quedar 160 o 170 que han passat la nit i van marxar el dia següent. Coses bones i dolentes, doncs, en tot el que t'he explicat, niña. My God, quina llàstima això. Doncs, Jaume, explica'm què és el que vosaltres demaneu i com podem ajudar nosaltres des del poble. Què podem fer nosaltres per vosaltres? Molt complicat, molt extens, vale? Perquè el que demanem és molt complicat, molt extens, vale? Perquè tant a l'agricultura com a la ramaderia sempre se'ns ha tingut com si fóssim els tontos del poble, val? I no és així, no és així, no és així, perquè tots hem estudiat poc més, poc menys, i sabem la vida de la ciutat, sabem el que sap de la ciutat més tot el que és un poble. O sigui, tenim les dues vivències, que la gent de la ciutat només té la vivència de la ciutat. O sigui, nosaltres tenim dues vivències i ells ni tenen una. Però bé, bueno, sempre se'ns ha tractat com a tontos, vale? I no és així. I només no acabaríem mai, no acabaríem mai. Però la gran realitat és molt fàcil de saber el que demanem. Un respecte pel sector, vale, que hi ha molta gent que el té, no ens han donat a veure Barcelona, que hi ha molta gent que el té respecte. I després, molt fàcil, la gent de peu el que ha de fer i d'entendre que hi ha uns controls fitosanitaris, uns controls que són, bueno, supercontrolats. Demanem que hi hagi no menys controls, menys burocràcia i tema papers, perquè som agricultors, no som oficinistes, no som... tema burocràcia, massa papers, per què? Vine i mira que ho faig bé. Ho faig bé? Sí, doncs bueno, tu és la teva feina, eh? Dis-ho que ho fas bé, feu controls, veniu, veureu que ho fem bé i doneu fe de que ho fem bé. Però no us ho féssiu fer paper aquest, total, per a no res, perquè no serveixen per res, una acumulació de papers, és una tonteria, val? Perquè més que no, nosaltres tractem bé el medi ambient, no l'hem tractat ningú. Vull dir, perquè vivim d'ell, serim molt tontos de matar les ganies d'or perquè no ens quedaríem sense or. Val. I només demanem una cosa molt bàsica i molt important. És que la gent, quan vagi al supermercat a comprar, mira les etiquetes. Això és la cosa més important és això, mira les etiquetes. Si ve de Marrocs, Argèlies, Sud-amèriques, Sud-àfriques, tot el que vingui de fora de la comunitat europea, no ho compréssiu. No ho compréssiu. Estan aplicant productes fitosanitaris que aquí fa 20 i 30 anys que estan prohibits, perquè es va demostrar, se va demostrar que portaven coses que provocaven càncer. Productes fitosanitaris que fa 30 anys o 20 que es va demostrar. En 30 anys ha avançat molt tota la ciència, però fa 20 anys es va demostrar que provocaven càncer. Estos països extracomunitaris, que no són països tercers que de fer-ho, són països extracomunitaris, és a dir, que són de fora de la Comunitat Europea. Tots els països continuen gastant aquests productes. És a dir, jo vaig al supermercat, compro una mongeta, compro uns pebrots que són de Marroc. Oh, que bonics! No tenen per què ser feos, poden ser bonics i majos i a la vista. I, oi, mira, barats, mira, els d'aquí, d'Espanya, no dic Catalunya ja, d'Espanya,
Oi, mira, 2 euros. Mira, estos de marró. Pues també són bonics i a euro me'ls quedo. No t'equivoques. T'estàs intoxicant. T'estàs intoxicant. T'estàs intoxicant, t'estàs matant a poc a poc. Llavors, aquestes persones, és la ignorància que hi ha sobre el sector. Llavors van a un, diu, ai, no fumi, que s'està matant. I tu també t'estàs matant. És molt senzill. Mirar l'etiquetatge. Mirar l'etiquetatge. I hi ha departaments, en agricultura hi ha departaments que busquen que l'etiquetatge sigui original. És a dir, que no hi hagi enganys. Se fa molta investigació d'això i estem molt controlant. Mireu l'etiquetatge. Si us enganyen, ja us han enganyat. Però no hi ha etiquetatge. I si no és, si no és de dins de la Comunitat Europea, no ho compréssiu. No ho compréssiu. És veneno pur. És veneno pur. No ho compréssiu. És així de senzill. En això tenim suficient. Nosaltres farem un bon producte, vosaltres menjarem un bon producte, i si heu de pagar 1 euro més, ho pagueu. A veure, els preus estan fets de tal manera que nosaltres no poguéssim guanyar la vida. A vegades és una mica excessiu el preu. Però per què? Perquè entre mi n'hi ha intermediaris que abusen. Perquè en construcció hi ha hagut especulació, el nostre producte hi ha especulació, en tots els productes, en tot el mercat hi ha especulació. Això és, i sempre s'hi va, vull dir, funciona així el capitalisme. My God, el que ens explica el Jaume. Jaume, és molt fort. Sí que és veritat que hem de mirar les etiquetes, i tant que sí. I en tot el consum, hem de ser responsables de moltes coses que fem cada dia, i no perquè això sigui més econòmic, doncs, comprar. Jo t'entenem molt. Doncs moltes gràcies per ensenyar-nos això, perquè poder uns ho saben però altres no. I potser venen d'uns altres països, però que tinguin el control sanitari bé. I doncs, Jaume, com va estar la vostra experiència en aquesta aventura cap a la capital? Com va ser? Va ser una meravella, una meravella. Jo cada mes vaig a Barcelona poc menys en cotxe. Me canso més amb el cotxe que amb el tractor. No pot ser això. No pot ser això. És veritat, no pot ser. M'he cansat molt el tractor. Molt. Però és un cansament que no fa mal. És un cansament que no fa mal. De pujades va costar 14 hores. Però bueno, com que provoques retencions, doncs vas parant, baixes, estires les cames, parles amb el costat, parles amb l'altre, hi, hi, ha, ha, molta risa, molta risa. Que bé. Molt, hem disfrutat molt. Molt companyerisme, n'hi ha tant companyerisme, disfrutes i moltes risques. I sent un camí, un viatge molt pesat, però s'ha fet cansat, però no pesat. Potser les tres paraules serien aquestes. Viatge cansat, però no pesat. Cansat físicament, però no pesat. Perquè lo disfrutes, lo disfrutes. I com que lo disfrutes, doncs no s'ha fet pesat. La veritat és que no s'ha fet pesat. Igual de pujar que de baixar. S'ha disfrutat molt, molt. Nosaltres hem anat al poble 5 persones i tots hem dit el mateix. Feia molts anys, molts anys, molts anys. Inclús mai havia disfrutat tant com he disfrutat. Que bo. Ha estat una gozada, que es diu, ha estat una gozada. Ha estat una meravella experiència molt, molt bona. I físicament és pesat, i avui, gràcies a Déu, han vingut, el dia després d'arribar, doncs, gràcies a Déu, doncs, plou i podem descansar. No cal anar a treballar. Però, molt bé, molt bé. Una meravella. A més, me sap greu que la meva dona va poder vindre i la dona d'una altra no va poder vindre. I ojalà que s'ha pogut vindre, que ho haguéssim disfrutat. És inexplicable, tal com hem disfrutat. És inexplicable. Pues increïble, me n'alegro moltíssim que hagueu disfrutat tant, perquè és veritat, quan un fa el que sent, és que tot és èxit perquè estàs fent els passos que tu vols fer amb els teus peus. I és tan normal que aneu a demanar lo que és vostre, és tan normal, i el poble hem d'ajudar-nos uns als altres, perquè en aquest món que hi ha més bonic que això, que un win to win, tots guanyem. Si tu ganes, jo gano. Si jo gano, tu guanyes. Guanyes. Doncs et volia preguntar una última pregunta,
Com us va rebre la ciutadania a la ciutat i a la carretera amb el trajecte? Perquè, clar, són moltes hores de tractor, com has explicat, 14 hores per anar. Com us van rebre allà a la capital i com us van rebre a les carreteres fent aquest trajecte? Em fa un fotre un pas de riure. És veritat, a la B23 teníem tot col·lapsat, allí davant Sant Joan d'Espí, tot aquí bocí d'aquí de Sant Joan d'Espí, tot allò, claro, és un coll de botella. Però és que no ho entenc. Anàvem els tractors i, bueno, sort que els camions són professionals ja, perquè els Mossos d'Esquadra, cotxes, com diria, diagonal tallada, a 2 quilòmetres tall per manifestació, diagonal tallada per manifestació, i veies que tots els professionals, que per algo són professionals, és a dir, tots els camions marxaven, se desviaven, cap a Cornellà, cap allà on sigui, però tots sortien de dins. I veies cotxes que venien d'altres dies, i pensaves, des de dins altres tot, pensàvem, i nos miràvem entre d'altres dies, però on van? Que no s'estan dient que estan allà, que es quedaran aquí entremig dels tractors, però on van? I clar, quan tens una retenció que és que pareix estirar els camins o a pixar entremig de les rodes del tractor, perquè havies de mirar de mica d'intimitat, doncs pues, hi havia una dona, diu, però esto os parece normal, esto? Diu, per què? Tinc una manifestació, dic, aquí la diagonal, que era tota taponada per nosaltres. Diu, però us parece normal? Diu, jo tinc la niña a la guarderia. I dius, bueno, dona, portem 10 quilòmetres que panels, Mossos, us van informant, us van dient que sortíssiu i no sortiu, a veure, nosaltres no t'hem obligat a vindre. T'hem informat que surtis, que n'hi ha això, si no has sortit, al final és perquè has decidit juntar-te en altres o unir-te en altres. Diu, no, però no l'entendeix que tinc la niña a la guarderia. I al final, clar, acabes contestant-li malament i li dius, pues si la tens a la guarderia, per què la hi portaves? De quina manera de dir, vés-te'n a... m'entens? Pues sí, van haver moments així. Però quan vam arribar, va ser arribar a la Diagonal, el més bonic que jo em va agradar molt, el més bonic és que arribes a la Diagonal i tot, quan arribes tot el que hi ha és zona universitària. Zona universitària. I dius, bueno, a 20 anys, allò que m'expliquen de manifestació de tractors, que m'han de... A 20 anys jo vinc a estudiar perquè he d'estudiar i fiesta, saps? I viure la vida. I zona universitària està ahí plena de gent jove, plena de jovent, plena de gent jove aplaudint amb pancartes i banderes i espectacular. Clar, arribes allí i, doncs, bé, fas una rialla i saludes i realment el que passa és que t'emociones i trau la llàgrima. Claro. T'emociones i trau la llàgrima. Però, espectacular. Lo jovent, espectacular. Una passada. Llavors, com vam anar a tirar més endavant, dius, bueno, ara aquí pues, es va calmar la cosa. El jovent, me quedaven en fiesta. Vam tirar més endavant. Gent gran, no tan gran. Matrimonis, pares, mares amb fills, amb d'aixòs. I aplaudint, també, amb banderes, aplaudint. I força, quedant-nos, força, no molléssiu, no molléssiu. Espectacular, una arribada espectacular. Meravellós. I també és veritat que mai plou el gust de tothom. Això és normal, i cadascú defensa el seu. Però que bonic que ens unim per les coses que són nostres, com és el menjar sa. Doncs moltes gràcies, Jaume, ha sigut un plaer de fer aquesta entrevista amb tu, i en nom dels demés, tinc el missatge d'un noi que no ha pogut sortir amb el seu tractor, que et comunica a tots els companys que ell no ha pogut sortir perquè no li era possible, però que estava amb vosaltres amb tot cor i que estava molt content de que els seus companys haguessin pogut sortir en nom de tots. Doncs, si vols dir unes paraules per acomiadar-nos, Jaume? Ho era? Pues gràcies a vosaltres per
aportar aquest petit gra d'arena en un gran problema, perquè per poc que féssiu, molt que féssiu, és molt bona feina feta. Gràcies a vosaltres, de veritat. Gràcies, Jaume. Un plaer. Un plaer, i desitjo que tot aquest esforç que heu fet entre tots arribi a bon terme, entre tots. Ja sabeu, si un guanya, l'altre també guanya. Win to win. Moltes gràcies.